L'artesania és el reflex de l'essència humana. Un procés lent, detallat i ple de passió. En un taller, les mans d'una artesana transformen materials simples en peces úniques, creant més que objectes, creant connexions. Com la ceramista modela el fang, el DJ treballa el so, donant forma a una experiència que es viu i s'escolta. Mentre la ceramista crea, el DJ escolta. Cada peça que es talla, cada tacte de l'eina inspira una nova creació, una nova harmonia. El procés d'artesania és una coreografia que ens construeix peça a peça. I com un DJ treballa la seva sessió, la ceramista dona forma al seu món amb paciència i dedicació. El seu treball no té pressa. Amb les mans, la ceramista forma el món. Cada línia que dibuixa, cada peça que talla, és una declaració de creació pura. Sense pressa, la ceramista perfila la seva peça. Sense pressa, el DJ captura el moment. Dos processos diferents, una mateixa harmonia. Els colors s'estenen amb delicadesa, absorbint-se lentament com si la peça els respirés. La pintura no cobreix, revela. Els colors s'han revelat. No hi ha pressa, només el moment d'observar, de sentir el pes i la textura de la nova creació. El fregament suau de la ceràmica, el toc meticulós dels dits, el lleu ressò quan una peça troba el seu lloc. Sons fràgils,
gairebé imperceptibles, però carregats de significat. El que es crea en el taller no només es veu, es viu. L'artesania no és només tècnica, és passió. I com la música, és un llenguatge que parla a qui sap escoltar.